Anglès és un dels municipis de la Selva Interior que durant l'estiu remarquen la importància de visitar els municipis de muntanya, ja que disposen de grans patrimonis culturals. Actualment, Anglès treballa per generar més afluència de turisme, encara que durant tot l'any tenen una gran presència de turisme esportiu. En aquests mesos d'estiu coincideix que el turisme que ens visita és divers. Hi ha el turisme pròpiament d'estiu, que venen perquè tenen un període de vacances, i llavors també coincideix amb un turisme que tenim al llarg de tot l'any, que és un turisme de pesca esportiva amb mosca. Des dels hostals ens diuen que l'afluència és molt regular, normalment sempre solen tindre gent, a vegades inclús tenen ple en èpoques no estivals, que és precisament perquè ve gent que és pescadors, però sí, ens van visitant. Anglès, més aviat tenim un turisme de caire familiar, vull dir, la gent que ens venen a visitar ho fan o bé perquè hi ha la Via Verda, o bé perquè venen a fer senderisme, o venen a visitar el que és el barri antic. Jo crec que Anglès, com a municipi interior, és una mica un pèl desconegut, perquè hi ha, evidentment, la gent tira molt cap a la costa o cap a l'alta muntanya. Nosaltres, que estem en aquest punt mig, ens tenen, sí, ens costa una mica més atreure gent. També és veritat que nosaltres som un municipi que està a punt d'explotar en quant a nivell turístic, perquè estem, per exemple, hi ha el vapor de Laborers, que és un bé cultural d'interès nacional, que estem actualment està en obres. Quan aquest museu arribi a funcionar, després aquest serà el revulsiu, serà el centre, l'eix de lo que és el turisme. Anglès té un conjunt d'ermites al voltant, no? En diferents nivells. Hi ha l'ermita de Sant Pere Ses Tronques, l'ermita de Sant Amàs, l'ermita de Santa Bàrbara. Tenim pròpiament això, natura, tenim la Via Verda, que coincideix amb Camí de Sant Jaume, la ruta del Ter, tenim la ruta d'en Serra Llonga, que enllaça les Guilleries amb un traçat que va de Santa Coloma fins a Osor, i nosaltres ens unim a la part mitja. Bueno, hi ha diferents atractius que fan que la gent ens vingui a visitar. Des de l'Ajuntament han creat un perfil a les xarxes socials anomenat Visita Anglès per mostrar continguts turístics del municipi enfocat a gent de fora, però també gent del territori que no arriba a donar importància al valor turístic que té Anglès.